Molt bon dia a tothom. Anem a dur a terme aquest acte i de forma ràpida, que la gent que ja està al sol ens està dient que no ens allarguéssim massa. Així ho farem. Benvingudes i benvinguts a Roquetes, a totes les persones que avui heu volgut estar aquí en aquest acte, la gent de Roquetes, però també la gent de Tortosa, la gent de Jesús, la gent de Vítem, la gent de Cambredó i d'altres pobles de la nostra comarca que ens han volgut acompanyar amb aquest acte, si voleu, simbòlic, però importantíssim per a no oblidar el que va passar aquell 1 d'octubre, que demà farà un any. Més que explicar-vos o dir-vos jo el que penso en aquest moment, em limitaré a llegir l'acord que el plenari del 28 d'agost d'aquest any vam dur a terme i que vam aprovar per majoria absoluta a l'Ajuntament de Roquetes el canviar el nom d'un carrer per tal de posar carrer de l'1 d'octubre. És un canvi també clarament intencionat i un canvi polític. No canviem un nom d'un carrer perquè sí, el canviem per uns fets, però també el canviem perquè tenia un altre nom. Seria carrer de la Constitució. Una Constitució que ja no ens representa, una Constitució que és l'herència del règim franquista i una Constitució que ha sigut capaç, com vam veure fa un any aquí a Roquetes, que són capaços d'enviar-nos totes les forces possibles per tal d'impedir un acte de sobirania, per tal d'impedir un acte plenament democràtic com era el de poder votar aquell dia. No ho van aconseguir. No ho van aconseguir perquè quan van marxar van tornar a obrir el col·legi electoral i la gent va seguir votant. Però sí que representa... Però sí que representa un abans i un després per al nostre país. Un abans perquè mai havíem pogut dur a terme un referèndum d'autodeterminació. I aquell dia ho vam fer, amb un resultat claríssim de victòria per a la gent que volem anar on d'Espanya, que volem constituir un estat propi i que aquest estat sigui en forma de república. I un després, perquè la brutalitat d'aquell dia ha continuat. Ha continuat no amb porres, però ha continuat amb judicis, ha continuat amb tribunals, ha continuat amb fiscalies. És a dir, tots els aparells de l'estat s'han confabulat per impedir que Catalunya esdevingui un nou estat a Europa. Però no ho aconseguiran. I amb passos com aquests, de canviar els noms d'un carrer que ja no ens representa per un nom de futur, com pot ser el record de l'1 d'octubre i tot el que això representa, crec que és important que es duguin a terme. Avui ho fem a Roquetes. Abans ja s'ha fet a Tortosa i s'ha fet a altres llocs i altres poblacions. Ahir mateix estàvem a la Ràpita. També s'ha fet a Móra la Nova. Allí també on vam rebre de forma directa la repressió de l'estat espanyol. Avui ho fem a Roquetes i segurament que més endavant ho faran altres poblacions. Recordar i no oblidar. Cadascú després que perdone o no perdone. Però sobretot no oblidem el que va passar aquell 1 d'octubre, ara fa un any, a tots els pobles i ciutats de Catalunya. I per això volem que quede palès aquí, amb un canvi de nom, amb aquesta nova placa, el carrer de l'1 d'octubre. Per acabar, us lliso ja el que vam decidir aquell dia, com he dit, i perquè quede molt clar, en un exercici de democràcia claríssim, que per majoria absoluta l'Ajuntament de Roquetes va votar pel canvi. Diu així: el govern de la Generalitat de Catalunya va convocar el passat 1 d'octubre de 2017 un referèndum d'autodeterminació amb la següent pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Tots els municipis de Catalunya van obrir els col·legis electorals per tal de fer efectiva aquesta voluntat popular que des del Parlament de Catalunya, per majoria absoluta, s'havia aprovat de realitzar. Aquesta festa democràtica, oberta a tothom, on tota la ciutadania de Catalunya tenia la possibilitat d'expressar-se lliurement i exercir un dret fonamental com és el de votar i poder decidir el seu futur, es va veure interrompuda de forma desproporcionada i violenta per part de les forces policials de l'Estat. Roquetes ho va viure i patir de forma explícita. A la una de migdia del dia 1 d'octubre, els vehicles policials concentrats al carrer Constitució, aquí mateix, van avançar
fins al carrer de l'Observatori. Des d'allí, a peu, es van dirigir al col·legi electorat ubicat al pavelló poliesportiu per tal d'impedir que la gent pogués exercir el seu dret a vot. La violència policial no es va fer esperar per tal d'obrir-se pas entre la gent que allí present, que de forma pacífica, serena i valenta, cridava amb els braços en alt: «Som gent de pau, volem votar». Amb ferits i destrosses al pavelló poliesportiu, les forces policials van aconseguir requisar dos urnes i segrestar els 631 vots allí dipositats. Malgrat tot, i amb les urnes que no van aconseguir endur-se, la gent va seguir votant fins al tancament del col·legi electoral. Uns fets que no podem oblidar, uns fets reprobables, injustos i violents que passaran a la història de Catalunya per a vergonya d'un estat espanyol repressor que va exercir la violència contra una ciutadania pacífica i totalment indefensa. Per este motiu, la ciutat de Roquetes, en agraïment a les persones que van fer possible la col·locació de les urnes i en reconeixement a totes les que van col·laborar i sofrir la càrrega policial pel sol fet de defensar el dret a votar i fer-lo possible, i per la dignitat, la valentia i actuació pacífica amb què van respondre en la defensa d'este col·legi electoral, així com per la necessitat com a poble de conservar en la nostra memòria col·lectiva la convocatòria de l'1 d'octubre, vam proposar en aquell moment a l'Ajuntament canviar el nom del carrer Constitució, lloc on es van concentrar les forces policials, com abans he dit, i per tot el que representa també, com abans he dit, i efectuar les càrregues contra la població civil de Roquetes. Per això mateix, a partir d'avui, li donem el nom d'aquest carrer, carrer de l'1 d'octubre. Acabar, abans de dir-vos que qui vulgui al pavelló continuarem aquesta festa democràtica i reivindicant els drets que té la nostra nació, sentirem a càrrec dels Grallers de Jesús, els que ens ho agraïm, l'himne nacional de Catalunya.
Per acabar, seguiu recordant que mentre nosaltres avui estem aquí, hi ha unes persones, homes i dones, que estan a la presó precisament per a fer possible aquest 1 d'octubre. Per tant, les últimes paraules meves avui ara és reivindicar la llibertat de les preses i presos polítics i el retorn de totes les exiliades i exiliats. No podem permetre un sol dia més que seguisquen havent presos polítics a l'estat espanyol. Libertat! Presos polítics! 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 Moltes gràcies a tots, donem l'acte per finalitzar i ara qui vulgui quedar-se a dinar ja ho sap, al pavelló poliesportiu. Bé, jo crec que amb el canvi de nom i avui inauguració de la nova placa d'este carrer és demostrar que després d'aquells fets, després de dur a terme un referèndum d'autodeterminació a Catalunya i de la repressió que van tindre per part de l'estat espanyol, avui queda palès que el poble de Catalunya no farà un pas enrere, que continuarem endavant amb la nostra lluita, reivindicant el dret que tenim com a poble de poder decidir el nostre futur i amb l'objectiu de constituir un nou estat a Europa, en aquest cas en forma de república. Avui hem volgut fer aquest gest, un gest per celebrar el primer any del referèndum i recordar, per a no oblidar, el que és capaç de fer un estat espanyol corrupte i podrit, que el que vol és continuar tenint a Catalunya com a fidel servidor. Això ja s'ha acabat, se tardarà el temps que es tardarà, aquí no hi ha dates límit per a poder constituir la nova república, però no hi haurà un retrocés. I el fet d'avui de Roquetes, d'ahir a la Ràpita o d'altres pobles de Catalunya que durant aquest cap de setmana també ho celebraran, demostra que la voluntat del poble segueix en peu, tossudament alçats, com diu el mural que tenim al pavelló, que també van fer en record en aquells fets, i seguirem endavant. Li agrada o no li agrada a l'estat espanyol, a pesar de tots els aparells repressius de què disposa, crec que la voluntat del poble no es pot xafar i la voluntat del poble català majoritàriament, molt majoritàriament, va per aquest camí. Per tant, Roquetes avui, però ahir la Ràpita, un altre dia a Móra la Nova i després molts i molts altres pobles de Catalunya seguiran aquest camí. Jo diria que un diumenge a migdia en ple estiu, perquè ens ha fet un dia molt calorós, que es desplaci fins aquí Roquetes tota aquesta gent, que es mobilitzi tota aquesta gent i que ara, a més de la gent que ha vingut, continuem amb un dinar groc en el que tot el que recapte serà per als presos i preses polítiques. I també amb diversos actes que farem de record als fets que van passar aquell dia. La gent podrà retornar a recordar com se va viure aquell dia, perquè tenim preparat un documental per a passar després del dinar, i a través també de diferents col·lectius que participaran avui expressant aquell sentiment, jo crec que serà un dia complet en el que he dit, no? De memòria històrica i de no oblidar mai aquells fets per a continuar lluitant. Bé, avui ens hem volgut unir en esta caminada que s'ha fet des de Tortosa, que ens hem unit amb la gent del poble de Jesús i que hem arribat fins a Roquetes per tal de recordar el que va succeir demà farà un any, aquell 1 d'octubre, on aquí a Roquetes se va patir moltíssim i que en definitiva el que vam fer possible va ser que a partir de les 9 del matí la gent pogués votar,
que tot i el que va succeir en poblacions com Roquetes, com la Ràpita, nosaltres reivindiquem l'esperit d'aquell 1 d'octubre que vam fer possible que la gent pogués votar i en definitiva pogués decidir el seu futur, i per tant avui més que mai continua reivindicant la llibertat del nostre país, el fet de que vam votar, el fet de que vam guanyar, que la gent del nostre país i aquí a les Terres de l'Ebre de forma molt especial vam decidir que sí que volíem ser un estat, i sobretot avui amb aquella tristesa de recordar que continuem tenint companys a la presó i molts amics, com sempre el president Puigdemont, que són a l'exili. Bé, en tot cas, avui és una diada especial, tot el cap de setmana és una diada especial, perquè hem de tindre present que l'1 d'octubre del 2017 va passar a la història del nostre país. El nostre país tenia el dret a autodeterminar-se, però si un dia va quedar clarament expressat i reafirmat, i això es mantindrà al llarg dels propers anys, això va ser el dia 1 d'octubre. També hem de tindre present que a conseqüència d'aquest 1 d'octubre i sobretot a conseqüència del posicionament absolutament repressor de l'Estat espanyol, en aquests moments tenim 9 persones preses polítiques i també gent a l'exili. I jo crec que la gent a l'exili, el president de la Generalitat al capdavant, ha ficat en evidència quina és la qualitat democràtica de l'Estat espanyol. Totes aquestes persones que estan avui a la presó de forma preventiva, a la resta d'Europa no ho estarien. No estarien a Alemanya, no estarien a Escòcia, no estarien a Suïssa, no estarien a Bèlgica i no estarien a cap dels països de la Unió Europea. Jo crec que això és manifest i ho hem de tenir present. I malgrat totes les provocacions, el que hem de fer possible és de que aquesta sigui una data de reivindicació i una data festiva, perquè més enllà de la dura repressió de l'Estat espanyol l'1 d'octubre del 2017, aquesta va ser una data de festa i de reafirmament a tot el país. Bé, som aquí commemorant l'1 d'octubre. Sabeu que demà farà un any que el poble de Catalunya van votar en aquell referèndum, i des de Jesús, des de Tortosa i des de Roquetes hem volgut fer un acte unitari per demostrar la força que tenim com a poble i per demostrar una vegada més que quan ens unim podem tirar endavant tots aquests objectius que ens plantegem. Reviure les vivències de l'1 d'octubre fa que les emocions afloren i fa pensar tots els records que tenim d'ara fa un any, però també ens fa determinar encara més per continuar endavant i impulsant la República Catalana, que des del Parlament, des de la Generalitat de Catalunya, però sobretot des dels ajuntaments de tots els pobles i ciutats del país, tirarem endavant i implementarem a poc, amb passos ferms, però sense fer marxa enrere. Penso també que enguany ho visc amb la responsabilitat de ser diputada al Parlament, amb l'honor i la satisfacció també de poder impulsar des d'allí la República, i també penso que aquí m'havia de dir fa un any que en aquests moments hi hauria presos i exiliats per haver fet el que el poble els vam demanar, que era posar les urnes i deixar-nos manifestar per votar sí a la República Catalana amb aquell resultat que vam traure majoritari a favor d'aquesta construcció de la República, com us deia. Avui estem celebrant el dia abans d'una data que marca un abans i un després a la història de Catalunya. És una data en la que s'arriba a un punt de no retorn com a país i que entrem en una nova fase. I aquí, concretament a les Terres de l'Ebre, vam tenir diversos escenaris on vam poder veure de primera mà i patir d'una forma molt, molt cruenta la repressió brutal de les forces policials de l'Estat espanyol, a la Ràpita, a Roquetes i a Móra Nova, on van deixar-hi desenes i desenes de persones malferides, persones que van ser agredides pel simple fet d'intentar exercir el seu dret a vot. Les porres de la policia espanyola van aconseguir emportar-se les urnes o algunes urnes, però no es van poder emportar la dignitat dels nostres pobles. La gent que es va deixar trencar la cara estava defensant la dignitat del seu poble i la dignitat no se la van emportar. Es va quedar absolutament tota el nostre territori, els nostres pobles, i van deixar sobretot uns pobles orgullosos d'allò que havien fet, d'allò que s'havien aconseguit de forma col·lectiva.
col·lectiva, generant una confiança entre els veïns dels nostres municipis d'haver estat colze a colze, costat a costat, defensant el dret dels catalans a exercir el seu dret a vot per al futur de Catalunya. En tot cas, el futur, com hem estat fent durant molts d'anys, continua sent treballar, continuar treballant i de forma incansable, mantenir-nos ferms, mantenir-nos units, evitar les divisions, perquè l'única manera que tenim de guanyar és que el país sigui una pinya, que el país vegi tot junt d'una forma ferma, aconseguir la victòria final i la independència del nostre país. Jo penso que avui bàsicament és un dia de dignitat a Catalunya, a tot el país, però sobretot és un dia que penso que ens hem de sentir molt molta dignitat la gent d'aquí, de les Terres de l'Ebre, per aquesta valentia que vam mostrar l'1 d'octubre, una valentia que com a poble també ens va cohesionar a tots i va traure de tots nosaltres tota aquella part més forta que tenim com a catalans, que quan cal ser-hi hi som. I en tot cas també voldria recordar i tindré també unes paraules, perquè avui no només estem commemorant, no?, el que va ser el dia 1 d'octubre, totes aquelles coses que van passar de la repressió que van patir de la policia del govern espanyol, però com he dit també intentar treure-li aquella part positiva que és la que ens ha de permetre continuar avant, però avui tampoc no podem deixar de parlar de totes les persones que tenim a les presons i també les persones que tenim a l'exili, perquè este 1 d'octubre també hem de ser tots molt conscients que sense totes aquestes persones que ara estaven en aquesta situació tampoc no hagués estat possible. I en aquesta voluntat, no, en la voluntat de reclamar la seva llibertat i el retorn dels exiliats, és en la que hem de continuar sobretot ferms i continuar lluitant i seguint endavant junts, cohesionats i intentant no ramificar-nos, no trencar-nos i no despistar-nos de quin és el nostre objectiu. Bueno, jo crec que és un pas més, no, del govern espanyol, en aquest cas, que vol, no, medir la feblesa que poguéssim tindre tots nosaltres i, com he dit, nosaltres estem en un moment de molta lluita, de molta fermesa i, bueno, s'ha de debatre, no, esta possible suspensió que es demana, però, en tot cas, nosaltres des de los grups que estem a govern i que tenim els nostres grups parlamentaris, estos diputats, treballarem per a que això no sigui possible i que els diputats puguin continuar fent de diputats. Bueno, és que jo crec que no és una cosa que s'hagi de compaginar en aquest sentit, sinó que anar junts i ser tots un poble significa això, ser un poble és molt divers i lluitar per un poble es pot fer de moltíssimes maneres i de fet la mostra de lo que va passar l'1 d'octubre va ser el conjunt de tot això, no? Quan la societat civil, les entitats, els partits polítics som capaços de tindre un mateix objectiu, ficar-nos d'acord entre nosaltres per aconseguir-lo.